Primera ciubel organizado d'empoi il confinement, aquests recampaments han pertoco d'alerta sulle consequenze catastrofiche della riforma del BAC sull'enseignement delle lingues regionals. L'Occità ha perdut des ballots al BAC, per exemple, és 3 cops menys important que l'Ulati, per exemple. Per un lycéa que vol prendre l'opció, déjà és complicat per l'Occità és en concurrència d'autres opcions, e mai, qui també si seguís l'opció, al final comptarà per menys de 1% de la sua nota al BAC. Donc, hi ha pas briga d'efecte incitatiu. E les Occità sunt pas los sols mobilitzats. En Bretagna, Cursego, Alsace, a Lille o a Bayonne, totes les lingues sunt ligades aquest matí per manifestar un pauc de pertot en França. Bé, cum sem pas en capacitat amb la crisi sanitària d'organitzar de grandes manifestacions, s'en a organitzat mai d'un quarantenat dins Occitania ja de pitjors manifestacions de mobilització d'acció per denunciar l'ús linguicida organitzat pel governament. A tal, de Gascugno fins a Provença, a Pau, Les Moches, Fuix, Montpellier o encara Avignon, professors, escolars, associatius, artistes i militants han fet jausir lors voces, sostenguts per de polítics, com així a Toulouse, on el Consell Municipal va debutar a l'unanimitat un vot que denuncia les conseqüències de la reforma Blanquer sur la llengua nostra.